Aquest cap de setmana hem rebut la visita de multitud de jugadors pertanyents a un total de 30 clubs de tenis taula de la nostra província, els quals han quedat en el top final de l'Open d'aquest esport organitzat des de Barcelona. L'organització d'aquest Open Barcelona ve originalment de la Federació de Tenis Taula de Barcelona, que organitza un torneig anual individual i dobles en diferents categories, en fases. Durant la temporada es juguen les fases i avui es juga precisament la fase final, que es diu el top. I surten els campions de cada categoria de Barcelona. És la primera vegada que aquest top té lloc a Cardedeu i, a més, diria més, és el primer cop que hi ha tenis taula de competició del nivell a Cardedeu. Una competició que es va donar per iniciada el dissabte al matí i que durant tot el dia va acollir les categories de sènior preferent, segona i tercera, a més de la d'absolut i veterans de més de 50 anys. En aquesta mateixa categoria, qui es va endur el primer premi va ser el jugador Jaume Jofre i a la categoria d'absolut, Marcos Almagro. Héctor Montañana i Guillem Gelpi, tots dos de Cardedeu, es van endur el primer premi de les categories sènior preferent i tercera corresponentment. I finalment el primer premi de la categoria sènior segona va ser per Alejandro Belmonte de Barcelona. Pel que fa al diumenge es van estar jugant les categories de sènior primera, dobles, veterans de més de 40 anys i veterans B. El jove Carlos Sánchez va emportar-se el primer premi de la categoria sènior primera i a dobles els jugadors G. Fructuoso i J. Anton. I per acabar, a la categoria de veterans de més de 40 anys, ha guanyat Josep Martínez i a veterans B, Joaquín Azcón. L'organització ha pogut gaudir d'unes instal·lacions en bones condicions com ho són les del Pavelló Municipal d'Esports i està molt satisfeta de la regularitat que ha tingut l'activitat durant el cap de setmana.